L'estem treballant, aquesta llei catalana, una llei pròpia de l'autonomia personal, perquè creiem que podem tractar molt més adequadament situacions que la llei estatal, que la llei de la dependència tracta de manera massa homogènia i amb una major transversalitat. Aquest és un tema, hi ha un comitè d'experts que ja està elaborant documents amb els quals jo m'hi veig la setmana que ve per reprendre també l'activitat l'elaboració d'aquesta futura llei, però al costat d'això hem de situar la reclamació de les partides que no venen des del govern de l'Estat, perquè aquesta, com vostè deia, no és només una llei tocada, és una llei que ja neix infradotada econòmicament, però que després el que s'han anat produint són incompliments reiterats del que era el compromís del govern de l'Estat amb el finançament d'aquesta llei. A parts iguals, teòricament, entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat, però que en aquests moments la Generalitat ja està destinant un 70% del finançament de la mateixa.